Volem que tothom qui es mobilitzi en defensa de la llibertat d'expressió i totes les llibertats amenaçades, la solidaritat i la democràcia, se senti representat per aquest manifest. Sigui quin sigui el seu pensament polític o sigui quina sigui la seva filiació política. No obstant, sí que volem que aquest manifest sigui una incomoditat per a aquells antidemòcrates que volen fer passar pels tribunals la representació de la ciutadania i que es neguen a que es vulgui construir el futur d'una Catalunya justa segons la voluntat de la seva població. Els enemics de les llibertats i de la democràcia no estan entre els que som demòcrates. No els hi busqueu ni intenteu culpabilitzar ningú. Els contraris a les llibertats i a la democràcia són aquells qui, emparant-se en tribunals que s'han tornat agents polítics i de poder, no de justícia, volen minvar els nostres drets i la representativitat del nostre poble. En aquests moments volem recordar les pròpies paraules d'en Joan Coma, que va escriure: passi el que passi, mantinguem la calma, practiquem la no violència que hem après de la desobediència civil pacífica i resistent, i somriem, perquè si som capaços de fer el que estan fent, de recórrer a tics inquisitorials i vies excepcionals, és perquè ja saben que democràticament ho tenen tot perdut.